Benvinguts, benvingudes a la segona temporada del Ens seguim quedant a casa. Hem renovat l'estètica i és més primaveral perquè ja som dijous 16 d'abril. I comencem aquesta segona temporada amb les mones de Pasqua que van arribar a les llars i cases de prodis. Avui és el dia de la mona, no? Què farem? La mona rodona? L'estem tallant? Emília? Sí, està concentrada. Estem aquí tots concentrats, oi? La Montse, el Cisco, el José, la Eva, el Marc, tots mirant aquí, a veure, que tenim la super mona que farem. Mira que bé. A veure, i també tenim els ingredients, que serà de marmelada de gerds, xocolata blanca, xocolata negra, Un poquito. tenim una decoració de Pasqua, xulíssima, amb uns conillets, ¿verdad, José? De chocolate. I l'Emília ara està tallant el pastís per poder-lo farcir. Ahí. Ho farcirem. Así. Molt bé, Muy bien. molt bé. Sí, i tant. Más. Sí, ha de quedar tot ple. Juan, que ahora te grabo a ti, poniendo el sello. No ha salido. Estamos haciendo galletas de Pascua. Sí, pero no ha salido. Pues repetimos. Conchi, píntalo. Mira, si tengo con el pincel, lo llevo todo. Muy bien. Todo lo estoy llevando. I el teu David, com està? Ja els l'has acabat? I aquí tenim uns quants que ja estan a punt per menjar, no? I és que aquesta Setmana Santa ha estat plena d'activitats amb les Olimprodis, però ara ja s'han acabat i ha començat la Setmana del Voluntariat. Cada dia ens proposen diverses activitats i la primera va ser una activitat de meditació. Hola chicos, pues acabo de hacer el ejercicio ese de relajación y eso y la verdad que me ha servido de mucho porque me he sentido relajado, me he sentido bien y bueno, y bastante tranquilo, sí. He hecho más o menos con lo que decía y eso y bien. Me he sentido bastante bien, genial. Com et sents, Ariana? Molt bé. Pensant en moments de felicitat. Els meus moments de felicitat és sortir al carrer a passejar, anar al cinema a veure pel·lis, anar a la boga i a menjador amb les responsables i companys i companyes, a la recepció amb la responsable i el company i companyes del curs d'administratiu, els amics, les amigues i la família, les manualitats i el taller de cuina amb els 3 responsables i les companyes de l'associació La Oca. La segona activitat proposada va ser un taller sensorial. Mireu. A ver si adivinas esto. Abre la boca. ¿Qué es? Miel. Muy bien. ¿Y ahora? El pecho suí. Muy bien. 2 de 3. ¿Y ahora?
Mandar musa. Muy bien. Pavo. Bueno, Santiago, vamos a hacer la prueba del olfato y el gusto, ¿vale? Vale. Vale. Tápate la nariz. No, la nariz. La nariz, así. Así. A ver, tápatela tú la nariz. Muy fuerte, ¿eh? ¿Qué es lo que has comido? Azúcar. ¿Cómo? Azúcar. ¿Azúcar? Sí. Vale. ¿Y ahora? A ver. ¿Qué es? Mucho. ¿Colacao? Sí. Canela. Terera. Canela. Ara sí. És canela? Sí, terera. Avui estem fent una aventura sensorial i gràcies a uns voluntaris que van venir d'Eurofragans estem jugant al joc de l'olfacte. ¿Cómo vais con el olfato? Bien. ¿Bien? Bien, mejorándolo poquito a poco. Bueno, a veure, Yo lo tengo bastante peores que no adivinen ni una, això també us ho haig de dir, però bueno, no pasa nada. El café ha sido el único que habéis adivinado de momento, ¿eh? Vamos a hacer una prueba. Mire, tápese la nariz, señora Conchi. Yo también. Espera, Juan, ahora tú. No se la destapes. ¿Qué nota? ¿Qué nota? No tengo un sabor, pero no sé cuál es. ¿No? No tengo un sabor, pero no sé cuál es. ¿No sabe cuál es? Mire, probamos otra vez, ¿eh? Tengo invitación. ¿Y ahora? Tengo invitación. ¿Qué tal? Parece que es canela otra vez. Canela, muy bien, Conchi, muy bien. I amb aquest bon sabor de boca encetem una nova secció del programa, Famílies Confitades, un espai on les famílies puguin explicar com passen el confinament. Hola, què tal? Bona tarda a tots. Som la família Baltà, els parents de la Sònia, i us enviem amb aquest vídeo amb tota la família. Aquí hi ha la Clàudia. Hola. El Pere. Hola. La Berta. I la Raquel. I res, doncs dir-vos que nosaltres aquí estem, passant el confinament com podem. Aquests dies hem fet feina del col·le, també. Que sí? Juguem. Juguem. Què fem, Pere? Què fem aquests dies? Què fem? Ja explica-li tu a la tieta Sònia què fem. Estem a casa. No podem sortir al carrer. Per què no podem sortir al carrer? Perquè hi ha virus. Hi ha virus. Ens passa igual que a tots vosaltres, família de prodis, tots tancats a cadascú a casa seva. Però bueno, només ens toca que esperar uns dies o molts dies, els que siguin, i ja està. Vale? Un petó molt gran a tots i molts ànims i molta força, que ho esteu fent molt bé, que ens agraden molt els vídeos que envieu cada dia de tot el que feu. Vale? Un petó i una abraçada. Adeu. Un petonet, Pere. Adeu. Hola, soy la madre de David. Buenas tardes a todos. Hola, David. Mira, la mamá. Hola, guapo. Besito. Mira, la mamá está haciendo gimnasia como tú cuando vienes a la casa. Un poquito de gimnasia. Mira, David, ¿ves? El Pedro también hace gimnasia como tú. ¿Vale? Venga. Un besito. Hola a tots i a totes. Avui a casa de la família de la Rosa Lloc tenim partida de ping-pong. Mini ping-pong. Mini ping-pong. Una mica improvisat, però bueno, passem una estona. Al Josep li agrada molt la cuina i com que té molt temps lliure ara, doncs mira, i avui ens farà unes llenties. Saluda a la càmera, Josep. Hola. I acabem el programa amb un aniversari molt rodó, el 50 de la Susi. Felicitats! 2 y 3. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos todos, cumpleaños feliz.
La Susi y nadie más. Gracias, Susi. Felicidades, guapa. Gracias,